de que al que presentemos un libre, que es la primera piedra, la primera pasa, la primera salutación de cada matí, que es el buen día, la primera de cada, pero ni a mes, que es un proyecto que apasiona. Y me dice, Matí, para seguir, si no... Bueno, no, porque básicamente, primero, sí. Jaume, ja el, a Jaume el coneixeu per la seva extensa ja obra. Jo, en certa manera, he fet un poc el paper d'ajudant de Jaume, però bueno, ha sigut un plaer poder treballar en ell en un projecte que com ha dit Jaume, és de llarg recorregut. El que pretenem és rescatar vivències de famílies tradicionals de Benicarló, més o menys antigues. Sempre comentem que qualsevol família que ja ha tirat arrels i que porta un temps determinat a Benicarló ja és més que suficient bagatge per a considerar-la tradicional. I el que pretenem amb la qüestió dels renoms, dels malnoms de Benicarló, és conèixer en la mesura que es puga els motius que han provocat aquestes nomenclatures, però especialment conèixer vivències particulars dels protagonistes, de les famílies. Diem que, en definitiva, el que fem és contar la història d'aquells que no tenen història. Per renom, bueno, és un nom afegit al nom de la persona. Hi ha renom, hi ha sobrenom, però hi ha mal nom també. El mal nom és aquell... un renom que li diuen a una persona per algun defecte, algun vici, alguna procedència, per diferents causes. El mal nom, dic. Ara, el renom és pot ser un nom afegit de, diguem-ne, que bo, de bonança. Un renom és una cosa bonica, no? El mal nom pot ser no tant, però el renom sí que és clar. I tot i que també pot ser un mal nom. Nosaltres hem escollit dir renoms de Benicarló perquè ens semblava més guapo que no dir mal noms, però tot és va per un mateix tema. I bueno, pues, hem seguit ahir la marxa al llarg d'un any i mig per poder finalitzar aquest llibre. 50 entrevistes complicades, algunes d'elles, boniques sempre, interessants, sempre també, però que de vegades costava arribar a les persones que et contaren les coses, perquè a vegades hi ha escotetes, desconfiances... Però bueno, hi ha persones que no han volgut tampoc, però per renom són guapos i simpàtics i bons, però cadascú té la seva manera de pensar, que és la bona, és la d'ells, és la que cal. No podem, no serem una història completa dels malnoms, perquè alguns no voten així mai. El procés ha sigut complicat en la mesura, Jaume, segur que es venia a referir un poc també a això, que és el que puc explicar un poc, que sabem que quan no tens una prova tangible d'allò que realment tens al cap, costa un poc més de convèncer a la gent al principi. És el que diem, no? És molt més fàcil creure allò que busca, allò que et volen explicar, per molt bé que tu vulguis exposar-ho. I bé, el procés en la dificultat especialment ha estat en eixe procés de recabar documentació fotogràfica, de convèncer primer la gent, d'explicar-los allò que pretenem, les nostres inquietuds, però sí que és cert també que considerem que esta primera pedra ja suposa un bon punt de partida per a donar-li continuïtat. Considerem que gràcies al volum que editarà Onada, tindrem molta més facilitat a partir d'ara d'arribar a més cases i de que la gent s'entusiasmi en allò que nosaltres creiem molt i que pensem que ara molta més gent, que entusiasmarà molta més gent de Benicarló. Vull dir que he comprovat ja que és possible la relació, la complicitat entre un home d'edat ja granada, ben granada, com és la meua, i una altra persona jove, però molt més jove que jo, i que el fet de compartir aquest projecte, jo en dia de mi, que si jo vaig començar, si és així, no? Vaig iniciar la cosa, però ha estat un plaer. Si no hagués estat ell
o un altre com ell. No sé si això s'haguera acabat mai, perquè dic mai el tema del primer volum, perquè ha estat una feina tremenda cada setmana treure una entrevista llarga, extensa, buscant les fotos. I però bé, m'ho aconseguim, dic que la teva companyia, Pedro, ha estat de veritat molt, molt bona, molt afalagadora, de veritat. I després, com dius tu, també ho has, si m'ho has dit, eixe contacte que has pogut tindre amb persones amb les quals pràcticament no havies parlat mai i que et conten unes interioritats, unes anècdotes de la seva vida, que després ells te les conten. Agafes tu després i les expons, les escrius, les redactes a la teva manera. I després ve el punt interessant. Quan agafes jo que puc, perquè estava aquí a dedicar-lo, i davant d'ells es llegia els que ells havien m'havien dit a mi, però jo era jo el qui parlava i ells escoltaven. I l'emoció que tenien quan m'escoltaven a mi el que ells havien dit era impressionant. O sigui, gent granada, gran i emocionar-se de veres, era escoltar-me a mi, que jo no m'inventava res, no feia història. Contava tot allò que les persones m'havien contat a mi. O sigui que escoltar algú, el que ells diuen per a mi per a un altre, i que ells deixa veritat, deixa certesa, exactament el que les famílies diuen, i és apassionant. Jo diré que persones, jo moltes d'elles no havia parlat en la vida, però en la vida, i he estat pues, un goig, però espero tindre salut per traure encara molts més goig amb altres famílies per intentar després fer ja el segon volum, perquè el segon volum ja hi ha carrer, ja carrer no hi ha història. El que he après és molt. De primeres, tindré l'oportunitat de poder treballar amb Jaume, a qui considero realment un mestre, per la seva trajectòria, per tot el que he pogut aprendre al seu costat. I penso que això ja té una riquesa, que per a mi una riquesa particular, d'aquelles que no es poden pagar diners. En segon lloc, la mateixa experiència en si, no? La de poder interactuar amb molta gent de Benicarló, conèixer moltes batalletes interessants de la gent, i per supost també, en tercer lloc, que no per això l'últim, després poder comprovar que aquest treball i aquest esforç es pot materialitzar en un llibre gràcies a la confiança que l'equip d'Ona d'Edicions, encapçalat per Ramon, ha tingut en nosaltres a l'hora de poder llançar endavant el projecte en forma de llibre. Bé, és molt interessant, la batalla fotogràfica, naturalment, que sí, hi ha ahí tenen vora de 500, possiblement no arriba, perquè són 50 entrevistes, doncs a 10 fotografies no tindran una mitjana de 7 o 8, sí, segurament que sí. Té més de 400, sí, que hi haurà. I n'hi ha cada una, o sigui, totes són interessants, sobretot les antigues. Les actuals, grups de famílies, bé, són més ara, però aquelles persones d'abans, que ja falten, que feia saber quants anys, i que ara entenem tot el que havíem fet de profit en la seva vida. I és impressionant, a més, una i l'altra. Curioses, hi ha fotografies que a mi m'han impressionat, a més, és que hi ha moltes. És apassionant, el senyor que està aquí dalt del carro, parlant del món i de la perla, els papagais, que sí, no. Pues, sí. I ja t'he dit, fotos també, fent el com s'ha dit, l'afegir persones a les fotografies antigues, la feina o la fotografia dels boleos, que hi ha una persona, el pare Sanz, però el fotògraf d'aleshores, d'aquella època, i va afegir aleshores aquí, va fer Photoshop en aquella fotografia. I això va passar fa 70, 80 anys, ja, Déu m'ho feia aquest fotògraf.
i allí apareixen els sis, les set zones, els dos avis i els cinc fills, i com si fos la Xina i el pare estava mort. Quan pretens presentar un poc també en imatges, qualsevol passatge d'una altra època, queda clar que el material fotogràfic ha de ser digitalitzat i per tant està aquest procés de primer recabar la documentació, que ja té un cost temporal, el fet de buscar-la, de decidir quines fotografies són les bones, primer per la pròpia família, després per part nostra, escanejar-les... Bé, no és com quan vols fer un llibre en certa manera d'història o de, com dic, d'èpoques passades, t'enfrontes a que el procés és més costós, més lent. No dificultós a l'hora de dur-lo a terme, però sí a l'hora de recabar primer aquesta documentació, perquè crec que és costa més això que probablement fer la pròpia entrevista. Bé, anècdotes n'hi ha moltes. Jo suposo probablement de quasi totes les entrevistes tenen el seu punt. Jo un dels que m'agrada recordar significativament és el cas de Xulla, a qui em va costar molt de convèncer per a fer-li l'entrevista i que després segurament va ser un dels homes que més desinhibidament i més tranquil·lament va parlar i que es notava que estava molt a gust fent aquesta xerradeta. Va costar molt, jo recordo que quan vaig anar a entrevistar-lo li vaig fastidiar la seva sessió cinematogràfica perquè l'home estava molt tranquil·lament relaxat al sofà mirant la tele. Però després va ser un d'aquells casos que no corria el rellotge i que haguem pogut estar hores i hores parlant. Tenim en compte el patronet, la seva hazanya de tirar-se a la vida com a muletilla, com a medicina, any el nou, això és un dia que m'ocultaves, que t'enxaves de sentir de que va fer 4 o 5 estatuàries al nou, després le van agafar, le van portar a la caserna de la Guàrdia Civil, le van fer les entrevistes, se va salvar perquè tenia amistat amb certes persones d'aquí de Benicarló, i van poder tornar a la plaça. Aleshores, dels consellers, els pregunto, diu, que havíeu dinat? I diu, no, doncs veniu així, que no tant, de pa, això és xorissó. Ja veus tu que n'hi has de poques.